injustificat, irracional i irresponsable de la violència per part de l'estat espanyol no només no atura el desig dels catalans de poder votar pacíficament, democràticament, sinó que avui queda encara més clar, a ulls d'aquells que encara tenien dubtes i a ulls del món, el que ens estem jugant en jornades com la d'avui.